Vegas, questi luoghi, pieni questi fiori azzurro. Vieni che questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che tu son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, the good luck my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, I dream of you. Chips, chips, do-do-do-do, chibum, chibum, do-do-do-do. Una vegada més, i són moltes, hem vingut al Giorgio, hem sopat al restaurant, que està a baix, però el Giorgio ens ha dit: tinc a punt per obrir la terrassa d'estiu, que ja estic d'obrir un dia d'aquests. Sí, bueno, demà o passat, pues, claro, ja començarem, perquè fins ara tampoc el temps ha sigut Massa bo. Massa bo. Va començar una dita moltíssima calor i després va fer buah, Sí. avall. Sí, però hem fet algun aperitiu, alguna vegada, però claro, de sopar, pues claro, crec que fins ara, pues claro, pues no se podia, perquè claro, no és que feia fred i tal, però era una miqueta, no desagradable, però on estàvem feia una miqueta, però ara, pues claro... I ara tenim a punt. El tenim a punt. Què ha canviat aquesta terrassa als anys? Aquí darrere tenim aquest... Això és etern, des que es va obrir la terrassa fa no sé quants anys, i aquest Vives Fierro, que és... És un tríptico de Portofino, de Portofino, un tríptico, una cosa meravellosa, sí. Bueno, és el port més petit del món. El port més petit del món. Sí, perquè quan arriba Valentino amb el seu, o el George Armani, els dos van allà, ella surt el seu barc allà. Sí, però ja no hi cap més. No, però claro, és un barc que hi ha 40-50 persones de mariner, tot vestit, digamos, en l'uniforme, digamos, o de un o de l'altre, no? És una cosa meravellosa, un port increïble. Jo tinc moltíssima relació perquè hem fet moltes coses, amb diversos pintors allà, he conegut els últims 2 o 3 alcaldes d'allà, sempre he tingut una relació fantàstica, digamos, con Portofino. Però bé, ell segueix a Calafell. Molta relació amb Portofino, molta relació amb Pésaro, que és el seu poble, i on va buscar la trufa blanca cada any, la tòfona blanca, però ell a Calafell des de fa 40 i molts anys... 49. I 44 o 45 ja... 46 en restaurant. Sí, 46. L'any 68, sí. Però aquesta terrassa la va obrir l'any... Bueno, això fa 30 anys. 30 anys. Però sempre cada any l'he fet algunes coses. Els primers 2 o 3 anys era fer un aperitiu, una cosa i tal, però després, pues, claro, s'ha arribat a fer coses bastant importants, grans events aquí a dalt. Desfilades de moda. De tot. Un estiu música cubana. Hem tingut una miqueta, una trajectòria, desfiles, sobretot amb Pedro Rodríguez, hem fet coses amb el Giorgio Armani, digamos, però no per vendre després, però no. Cada cosa que es feia, perquè hi havia un sorteig dirigit que li anava sempre a la persona determinada. No era una cosa de lucre, de fer una cosa, l'hem passat bé, digamos, un gran sopar, xampany, sempre... Sí, no hi havia cap problema, no hi havia cap problema. Bé, què té aquesta terrassa aquest any? Aquest any és una cosa molt senzilleta, molt senzilla, però el que farem són, a part d'alguns events, llavors ja se concreta un menú, digamos, gastronòmic i tal, i llavors ja en aquest event que hi hagi 18, 20 o 22 o 24 persones màxim, lògicament, perquè són els parells, no? És un event privat, no? Tindran la terrassa parells aquella nit. Exactament, però si no, pues claro, ara tenim per aquest estiu 3 coses, 3 amanida a base de salmó, 3 salmons diferents que nosaltres el fabriquem per al restaurant. Llavors hi ha 3 tipus de salmó diferents, perquè l'estiu, a la nit, alguna vegada, pues claro, dice, mira, un platet, fantàstic, i tal, prendre una copita de xampany, un salmó, i després un postre, un cafè, perquè passin aquí, agradable, perquè l'estiu hi ha molta gent que durant el dia estan a la platja, després dinen molt tard, a les 4, 4 i mig i tal, pues claro, a la nit, aquí
pues, claro, exacte, com també està a l'aire libre, pues, la gent, pues, que algú aprofita per fer també una fumadeta, com un puro, un bon cafè, un bon conyac i tal. I llavors això és ideal. I qui diu un conyac diu un amaro, que a mi m'agrada molt. L'amaro aquí sempre, en aquest restaurant, pues, claro, sempre s'ha servit, perquè de tota la vida, perquè, claro... És un restaurant italià, un ristorante italiano, claro. Per tant, és important tenir grans amaros, però també tens grans conyac, tens grans whiskies i també... Tenim una gamma de grapes importantíssimes, més de 80. 80? Sí, són totes coses especials, gran productes de grapa. A més, el que hi ha, l'ampolla, digamos, és especial, dissenys. Casi moltíssimes són dissenys de pintor, d'escultor, de modistes, digamos, important italià, digamos que sobretot l'any 2000 hi havia unes 15-20 ampolles, sobretot amb el producte aquest de grapa, que era una cosa impressionant. Jo continuo a tindre alguna, però no tantes, perquè, claro, la gent sempre la demana. Bé, anem una mica cap allà, perquè, per exemple, seguim amb aquesta barra per prendre xampany, perquè les copes estan a dalt. Aquí sempre, abans de posar-se a la taula i tal, pues sempre, pues, claro, una copeta de xampany, o bé entre amics i tal, perquè, claro, en el fons, això aquí de dalt, no sé si és un negoci, però... És un divertiment. Un divertiment. El divertiment, a més, si no et costa, el passes fantàstic, doncs el fai fantàstic. Però s'ha de procurar que los demés, o sigui, el client lo passa millor que tu, claro, d'això es tracta, no? Que passin una vellada agradable, sin que no hi hagi soroll d'això, d'allò, tot tranquil·let i tal i qual. Deia que aquí, a més, abans ens explicava el moment d'entrar, deia, aquí, en aquesta barra, per prendre xampany, les copes estan a dalt posades, i tenim una raqueta, que aquesta raqueta no s'ha canviat, ja està aquí fa diversos anys, ja. Clar, que ja quan el primer Roland Garros que ha guanyat l'Arantxa Sánchez Vicario, aquesta raqueta me l'ha dedicat justament en una nit aquí a la terrassa. Sí, amb una dedicatòria, però m'ha apreciat una cosa, dice, mira, aquesta raqueta és una de les 3 raquetes que jo he guanyat el Roland Garros i que veu que està trencada i digamos i tal, però és la segona de les 3 raquetes que digamos que ell ha jugat a fer servir per el Roland Garros. Per guanyar. Bueno, han passat, digamos, també cantants, algun director de cine. Aquí ha passat moltíssima gent, i tots els grans escriptors. Sí, han passat, sobretot... Pel restaurant i després han pujat. Sí, han pujat, moltíssims. Li encanta explicar al Giorgio que el García Márquez va escriure aquí a Calafell El coronel no tiene quien l'escriba, i que ell l'acompanyava a lo que llavors eren les ruïnes de l'Hospital de Sant Joan de Déu, actualment el Gran Hotel Ra. Clar, és que això ja documenta això, perquè, claro, a més, la majoria dels llibres d'ells, tot dedicat en italià, cap en castellà o en anglès, tots dedicat, digamos, i tal. Sobre el primer llibre que m'he dedicat ha sigut 100 anys de soledat, però abans de sortir 100 anys d'edat ha sortit 100 anys de solitud, que ha sigut primer en italià. I s'ha presentat aquí amb uns amics, Carlos Barral, Vargas Llosa, jo me recordo perquè havia vingut fins a l'editor Feltrinelli, que és l'editor més important, sobretot conegut per d'Esquerra, digamos, era un home literal. Feltrinelli és molt conegut, era molt conegut perquè ara està mort, en una circumstància molt peculiar i tal, perquè, claro, totes aquestes coses, pues, alguna vegada, perquè Feltrinelli és el primer editor italià, i pràcticament s'ha presentat aquí sense 100 anys de xoleo, però des del moment, claro, que 100 anys de soledat, pues claro, s'ha donat un tot el món, i el gran boom, bueno, el Nobel pràcticament ha sigut l'obra més important per a que ha arribat al Nobel, dic jo. I ara que s'ha mort, pues claro, fa un mes i mig i tal, pues claro, molts mitjans de comunicació han vingut aquí i tal, sobretot també algun medi italià també m'han trucat i tal, igual, perquè claro, en el fons he viscut moltes coses
amb ells, sobretot quan els anys 70. Després ha tornat un parell de vegades més. Després l'any 96 ha vingut tota la seva dona, tot un grupet, el Joan Mercè i tal i qual, hem fet unes coses impressionants aquell dia, me recordo, i m'ha dedicat un poema para la portada d'un catàleg per a l'exposició des del Caribe al Mediterrani amb Cuba. Bueno, el Caribe al Mediterrani és una anada... I quan s'ha fet d'aquí ha sigut des del Mediterrani al Caribe. Oh, coño! Podríem anar-hi fa... L'any 96, ara fa 18 anys, sembla ahir. Diu el Giorgio que aquest quadre teu és un dels símbols de la terrassa, realment ja hi porta temps. Ha renovat tota la terrassa, però, en canvi, el teu quadre ho segueix aquí. Explica'ns. Per què el vas portar aquí, per què està aquí, etc. Aquest quadre el vaig pintar aquí, que això és el més important. El vaig fer a la terrassa. En aquesta mateixa terrassa? En aquesta terrassa, a la banda aquella. Va durar bastants dies fer això. Perquè el quadre el vaig pintar aquí i va sortir d'una idea d'aquestes idees que es tenen a les 3 de la nit. De la matinada, després d'un sopar. Després d'un bon sopar, amb bones copes de xampany, no? I pensa, i per què no podríem fer això? I fem un quadre i va sortir la idea aquesta. Exacte. I per què ja llavors veu pensar la idea d'unes noies, un paisatge, una cosa bucòlica? Jo pensava aquestes coses és una mica estival, és l'estiu, clar. Això és per la terrassa. És per la terrassa. La terrassa aquesta és el món de l'estiu, el món de la bona vida, de tota aquesta mena de coses que a tots ens agrada tant. I donant-li un toc de la Mediterrània. I el vaig fer improvisant, el vaig fer molt, no portava un bosset concret, vaig fer la Mediterrània. Giorgio, ens ensenyes la terrassa preparada per aquest estiu, però en aquest restaurant veiem que mica en mica hi ha un relleu generacional. Aquest relleu, jo t'explico una cosa, és que ell té els anys de restaurant. O sigui, ell, quan nosaltres veníem aquí, ell abans de marxar, se posava a dormir en 2 cadires i tal, igual esperava i venia a casa com nosaltres. No s'ha improvisat, això. O sigui, l'ha viscut. Però, clar, cada un, doncs, clar... Però després ha tingut la carrera, la feina, la universitat, el treball i tal, doncs, clar, lògica. Però mica en mica ara s'hi ha anat involucrant. Ah, bueno, és possible, és possible. Giorgi, pregunta-li. Explica'm, va. Bueno, jo més que involucrar-me, jo ajudo en tot el que puc, però bueno, de moment relleu, no pensem que segueixin ells, que ho estan fent molt bé i en qualsevol... Perdona, dic, parlem d'ells, tu dius ells perquè hi ha el pare i la mare. La mare està a la cuina, és la discreció personificada, però és l'altra ànima del restaurant, perquè el Giorgio, sense ella, no sé si seria el Giorgio, i ella sense el Giorgio tampoc. Vull dir, això és un tàndem. Un tàndem. Total. Un tàndem que ara li tindrem de posar una altra cadireta. Bueno, esperem, quan vingui la situació ja en parlarem. De moment estic aquí ajudant a tocar el que puc i que continuï. Però tu has pensat que un dia això serà teu i llavors això tindrà de tenir una altra mida, una altra visió, pot dir un altre concepte del restaurant? Bueno, ja quan arribi el moment ja pensarem detenidament tots els canvis i totes les coses que es poden fer, però efectivament tens tota la raó, tot evoluciona i també aquí les coses haurien d'evolucionar també. Perquè un dia el Giorgio em va portar a Barcelona a un restaurant a dinar i em va dir: no és el tipus de restaurant que m'agrada a mi, és el que li agrada al meu fill. I vaig dir, això és una altra visió del negoci. Bueno, però de totes formes... Sí, me recordo. Però de totes formes, el que és la qualitat de la cuina, dels productes, això sí que no té que canviar mai. I l'hort, d'on surt moltes de les coses que serveixen aquí. El gran hort. Un dia tenim d'ensenyar l'hort, per cert, És molt gran, és un hort gran, Ja he estat al començament. Però ara ho tenim... Hi he vist les gallines i els gats. Està molt bé, està molt bé. Són 4 hectàrees d'hort i, per tant, d'allà surt molt producte per aquest restaurant i això ho seguirà mantenint. Això segur. Se l'amore non c'è, basta